Hola! Bona tarda a tothom! Des de Llibreria L'Auca, aquests dies que vindrà Nadal, el que us volem recomanar és el poemari de la Montse Cufí, no? Aquí el teniu, ja podeu venir-lo a recollir. Bueno, primer no recollir, no. Sí, bueno, és que hem dit allò de que primer s'ha d'encarregar en el vostre llibreter i llibretera de confiança, que en aquest cas és la Susi Pairuto, Sí, i el rebreu al cap de 3 setmanes. exactament. Susi? Aquesta vegada, a la segona edició, ve Mm. amb la postal aquesta de regal, Aquesta tan que bonica. més, si li dones la volta, Sí. si Bueno, aviam que no veieu es veu bé. per Ara, la part de veieu bé? darrere, hi ha Sí. un poema, i que a més Exacte. és un poema inèdit. Inèdit. Un regal, de més a més, per un tots regal vosaltres, preciós per no? aquests dies de Nadal. Sí? Què et Ens sembla? l'autoregalarem també, Sí? Val? Aquí us esperem. Molt bé, Vinga, petons! petons, moltes gràcies. Adeu!